Sí, home, sí, home. M'estàs veient molt apurat, Mira, jo com que sóc de Gelida, a nosaltres ens agrada anar descobrint què va sortint per allà. I ara hi ha gent molt jove que està fotent coses molt interessants amb cellers que estan allà al costat de casa i anem provant de tot. Jo soc molt de nit. M'agrada molt aquell moment del dia que se'n va el sol i s'encenen les llums del poble o de la ciutat, que en diuen l'hora bruixa. Com que jo vinc de l'audiovisual, vaig començar fent cine i televisió sobretot al principi, quan era molt petit. He anat fent cada vegada més teatre i em sembla que m'està canviant una mica la cosa. És a dir, ara el teatre és el que disfruto fort. Com que no en sé gaire, intento seguir les receptes pas a pas, però no sóc de posar-m'hi gaire. És que clar, el meu nivell és tan baix que fa vergonya, perquè em surten molt bé les truites, m'entens? Vull dir, el nivell, les truites. Que estem ja entre els 35 i els 40, que jo ja estic a prop dels 40, sembla que t'hagi de començar a agradar el món dels arrossos, no? Que tota la gent de la meva generació comença a esforçar-se amb els arrossos i a mi encara no em surten. Uf! Mira, jo tinc un pare mallorquí i una mare catalana i em quedo amb el fricandó de la meva mare i el tombet o les sopes mallorquines del meu pare. M'estic fotent un rotllo, tu després em posaràs sí o no. Amb el Bill Murray, si sapigués una mica d'anglès, jo, perquè ell sí que en sap. Pero Phil está a punto de descubrir que no solo está atrapado en Pansatone. ¿Va a marcharse hoy, señor Connors? Las probabilidades de partir hoy son del 100%. Palermo m'agrada molt. Apago això, Apago el mòbil. Una és Better Call Saul i Succession. M'agrada molt el que fa una noia que es diu Magalí Sare. Perquè venim a aquest món per anar-nos amb... El fonoll marí no m'agrada gens. Té gust com de barco.